pues així està començant l'entrada mora. Bé, primer que res, anem a repassar ja el que és la fila a Bencerrà, que és la Capitania Moro. Primer que res, el meu company Jordi va parlar-los dels components i de la directiva de la fila a Bencerrà. Endavant, Jordi. Destacar que és una fila que té 154 festers, 13 jubilats, 17 simpatitzants i 73 infantils. I respecte a la directiva, que el primer tro és Francisco Blanes Gisbert, darrer tro Alberto Pérez Pascual i segon darrer tro Miguel Vallvé Calatayud. I el cop que sí que apareix Francisco Aznar Jordà. Bueno, bé, pues com estava dient, naixen en la Societat Artística Musical L'Apolo en 1902, aunque la seva primera aparició en festes va ser en l'any 1904. Va ser la primera en incorporar al cap bategador i una uniformitat amb els músics. A l'any 1907 va eixir als carrers de la primera marxa àrabe, en les festes titulades a Barrasquets, composada per l'il·lustre Antonio Pérez Verdú, que li va dedicar a la fila según la seva amb la edició del periodisme El Heraldo d'Alcoi, en la seva edició del 20 d'abril d'aquest any, en 1923, s'hi van incorporar una esquadra de negres. Comentar un poquet, Jordi, el disseny que té aquest... Sí, comentar un poquet el disseny de la fila de Bencerratges. Bueno, el van realitzar el 1902, és una obra de Rafael Pedro. I bueno, destaca la túnica a vetes o ratlles verdes i grogues, i ara està passant per a l'altura on estava l'antic bar El Partidor, el que és la capitania del bàndol moro per part de la fila a Bencerratges. Bueno, comentar també la música, que és la Corporació Musical Primitiva d'Alcoi, la que acompanya el capità Cristià, i el grup de dolçaina i tabaleters, La Cordeta. Els directors d'aquestes bandes són Àngel Lluís Fernando Morales i Julio García Casasempere. Bueno, ja anem a passar directament a veure i a escoltar, a veure sobretot, que ens diga el nostre company Jordi l'ordre del desfile per esta entrada moro i amb el seu capità. Primero iría el sargento mayor, esclarines y cornetas, timbals, el portador de la heráldica, parells de Bencerratges, el cabo batidor, l'esquadra oficial, la banda primitiva i dones, ells a Bencerratges, grup amb un tigre, quadros d'alferes, capitans, després una carrossa amb una torre, el guàrdia i el capità a peu, la carrossa amb una torre de partitura realitzada expressament per a l'acte, cavallers del capità, una banda de música, capità de la carrossa, uns cors cantats, la banda de música amb una partitura composta per a l'entrada especialment, les favorites en la carrossa, cors cantats en cançó, la favorita infantil amb la carrossa, la banda de música en la partitura, la carrossa de dames infantils, la carrossa amb dames, el ballet d'Himne Cortés, en la carrossa de la torre, banda de música, sirvientas de Odalisque, el ballet de Ana Calvo amb la banda, aren de dos en la carrossa, en una altra carrossa que també és torre, la banda de música integrada amb el ballet, cuidadors del Palau de Bosquesa, dromedari amb Jaime, i així no continuaríem en les esclaves zulues, l'escolta favorita, 6 parells de Bencerratges, el cabo batidor, l'esquadra especial, les dames, la banda de música de Campello, és amb Bencerratges infantils a peu, és a Bencerratges de 6 de fons, i les dues últimes coses que apareixeran serà mayores en la primera base de la carroza de cop i grades de la carroza del cop. Bueno, Jordi, no volia tallar-te, però bueno, està passant els caballeros del capità, estan passant per allà l'avinguda del Partidor, no van sota carrossa, van sota camell, destaquen els colors el negre i el blanc. Veritat, Jordi, bueno, magnífic el disseny que portem, ho veiem en dificultats, però bueno, tenim així ja els cavallers del capità. Bueno, destaquen unes boles molt grans. A més, no em dic que és el capità, encara. És Antonio Jorge Guillem Picó. Veurem si s'ha basat en la idea dels cavallers, si
és completament diferent conforme ha passat en l'Alferes Moro i en el Capità. Està que diferent els caballeros. En quin momentet... Para. Bueno, pues està passant, com estava dient abans, el sequi dels cavallers. Bueno, i a continuació, no sé si suposa que passarà per així, per l'avinguda del Partidor, el Capità Moro d'enguany 2009. Com estàvem dient, no sabem si s'haurà basat en les idees dels seus cavallers o de diferents. En un instant tornem.